Tortosa amplia per segona vegada l'Skate Park arran de ser la proposta més votada als pressupostos participatius del 2018. Aquest projecte va ser una aposta del govern municipal i que amb l'inici dels pressupostos participatius ara fa 2 anys va resultar la proposta més votada tant de la primera edició com de la segona. L'alcaldessa del municipi, Meritxell Roger, ha destacat la importància d'aquesta nova ampliació per dinamitzar la ciutat i millorar un espai pels joves, que val a dir han sigut els qui han ajudat el consistori en elaborar aquesta nova ampliació. Serveix per dinamitzar a nivell de barri, però a nivell de ciutat i sobretot per tindre un espai per als més joves i que a la vegada també practiquen esport i per tant doncs molt, molt content sobretot de que s'hagi pogut portar a terme i sobretot jo vull destacar la implicació de Sergio i de Javi perquè realment han fet moltíssima feina per a fer-ho possible. Principalment la idea de fer un formigó ha sigut millor que fer-ho així perquè ho fas més únic, hi ha més llibertat al moment de triar i les mides de per a tothom, per als usuaris i és més lliure. Al no ser algo prefabricat pots triar com ho vols fer i a part durarà molt més anys que si fos de fusta. Ells són els que ens han, d'acord amb els diners que hi havien destinats, que és el que pensàvem que podia ser millor per als usuaris. Jo crec que aquesta és la clau de l'èxit, també el fet de que avui s'ho senten molt seu perquè són ells els que realment han decidit com volien aquesta ampliació. L'Skatepark de Tortosa està situat al Parc dels Països Catalans, al barri de Sant Llàtzer, i va ser construït l'any 2008. La primera ampliació va ser l'any 2017 i la segona ha arribat al 2018 gràcies als pressupostos participatius de la ciutat. En total s'han invertit més de 80.000 euros en 2 anys en aquesta instal·lació.